Les polítiques que s'han avaluat al llarg d'aquests 10 anys a Ivàlua representen un impacte, una importància pressupostària de 2.400 milions d'euros. Per tant, són polítiques rellevants i afecten a vora 1,4 milions d'usuaris. I què se'n fa de les avaluacions després? Això és el que ara ens preocupa més. Hem fet un treball, un bon treball de resum. Què ha passat amb les avaluacions dels 10 anys d'Ivàlua? Què se n'ha fet? Volem posar en marxa, ja en farem publicitat en el seu moment, un consell assessor d'expert que ens ajudi. Crec que la feina que s'ha fet en aquests darrers 10 anys és una feina que avui hem de fer una revisió i més enllà de la valoració positiva que se'n fa per part de les diferents administracions que han pogut rebre els serveis d'Ivàlua, que han pogut acordar amb Ivàlua l'avaluació de polítiques públiques. El repte avui és inserir aquesta avaluació en la presa de decisions de les prioritats de despesa. Ja en la llei de pressupostos de l'any 2014 es va incloure l'obligatorietat d'una avaluació ex ante dels projectes d'inversió majors de 10 milions d'euros. Ara hem de passar a la sistematització. I crec que aquest és el repte. És el repte que hem de marcar-nos per l'etapa d'ara endavant. Vicepresident, directores, a tots els amics i convidats i participants de la jornada, benvinguts i gràcies per venir. Avui és un dia assenyalat per Ivàlua. Hem preparat aquesta jornada per celebrar els 10 anys, però no només per posar el prestigi a les fermes, sinó per dir hem arribat aquí, hem fet una feina, volem ensenyar-la, volem que els amics, els col·laboradors, la gent interessada en l'avaluació de polítiques públiques ho conegui i volem fer servir també aquesta jornada per tirar endavant, per mirar endavant i ara cap on hem d'anar i què és els següents reptes que ens hem de plantejar. Vam néixer fa 10 anys, hi ha hagut èpoques diferents, hi ha hagut equips diferents i hem passat persones diferents, tant al Consell Rector com a dintre de l'organització. El que dona molta satisfacció, almenys des del meu punt de vista en aquest moment, és veure que la institució roman, que la institució continua, que la institució avança i això jo crec que és l'important. Les persones passarem, però interessa que una institució com Ivàlua segueixi treballant. Què hem fet? Després hi haurà més intervencions que ho explicaran millor i també podeu trobar aquest opuscle que hem preparat resumint la tasca d'Ivàlua, però un parell de xifres, jo no puc evitar-vos una mica la meva tendència. Les polítiques que s'han avaluat al llarg d'aquests 10 anys a Ivàlua representen un impacte, una importància pressupostària de 2.400 milions d'euros. Per tant, són polítiques rellevants i afecten a vora 1,4 milions d'usuaris. N'hi ha de tot tipus, s'han fet moltes coses i després tindreu un bon resum, però vol dir que la tasca ha sigut interessant i ha sigut rellevant. Què hem fet? Hem fet avaluacions, hem fet activitats formatives, hem fet una vintena de jornades, ho han fet perquè són la gent que hi treballa dintre l'organització, qui ha participat en tot això. S'han fet uns 12 opuscles d'un projecte amb la Fundació Bofill del Què Funciona, que en diem, que és una translació del moviment What Works dels països anglosaxons, de dir, hem de detectar, hem d'estudiar, hem d'analitzar què és el que està funcionant, quines polítiques estan funcionant arreu del món, i aquest projecte amb la Fundació Bofill, sobretot en l'àmbit d'educació, ha sigut interessant. Hem fet aquest document que us deia dels 10 anys avaluant, però també darrerament hem estat editant aquests petits policy briefs que en diem, aquests petits fulletons que en teniu també uns exemples a la taula de registre que intenten presentar d'una manera resumida, sintètica i fàcil d'entendre alguns aspectes de les avaluacions i dels casos més importants en què ha treballat Ivàlua. Heu vist que hem fet un sobre pobresa energètica,
una altra de capacitació digital per a biblioteques de la Diputació de Barcelona, que és una de les entitats consorciades. El programa Èxit del Consorci d'Educació de Barcelona també ha sigut una altra avaluació que ha tingut un cert ressò. Mobilitza't Mobile amb l'Ajuntament de Barcelona són casos d'èxit que hem volgut presentar d'aquesta manera compacta i sintètica. Al llarg d'aquests 10 anys, jo n'he viscut els últims, han sigut èpoques diferents, però el que sí he observat és que el focus s'ha anat dirigint en cada moment amb aspectes diferents de l'avaluació. I així com en primer moment era més important potser fer propaganda, diguem-ne, fer difusió, explicar la importància de l'avaluació, això va haver-hi un moment en què ja, més o menys, i ho prova l'assistència d'avui, això està assimilat. Després, l'assistència va tenir que ser fem avaluació i vam dedicar molts esforços en aquest sentit. En aquest moment, i això ho mostra aquesta jornada d'avui, estem orientant l'efecte de dir i què se'n fa de les avaluacions després. Això és el que ara ens preocupa més. Hem fet un treball, un bon treball de resum. Què ha passat amb les avaluacions dels 10 anys d'Ivàlua? Què se n'ha fet? Han sigut útils? Han tingut resultats? Ja us ho explicaran, sí i no. Unes més, altres menys. És un tema que no és fàcil, però és el tema en què ara volem posar el focus. Com podem aconseguir que les avaluacions serveixin per millorar la presa de decisions? Tindrem al llarg de la jornada intervencions interessants del professor López Casasnovas sobre l'ús de l'evidència, com una mica què se'n fa de les avaluacions. L'Anna Tarrach també ens explicarà una mica la visió més des de l'administració de la Generalitat. Tindrem el Marc Guergan de JPAL Europe, del Poverty Action Lab, d'aquest moviment, d'aquest laboratori important a nivell internacional, que ens explicarà les seves experiències, i també tindrem la presentació, després de nosaltres, del Jeff Mulgan, que és el cap executiu de Nesta. Thank you, Mr. Mulgan, for being here. Jo crec que ens donaran una visió des del punt de vista internacional i també des del punt de vista local amb els seminaris que hi haurà després, prou interessant i espero que ho pugueu disfrutar. Acabo. Com us deia, volem aprofitar aquesta jornada per agafar impuls. Després d'aquests 10 anys hi ha hagut èpoques diferents, equips diferents. Hem volgut aprofitar aquests 10 anys per dir, mirem enrere què és el que hem fet i què és el que ara ens hem de plantejar com a reptes. I això, per nosaltres, des d'Ivàlua, això és molt important. Volem posar en marxa, ja en farem publicitat en el seu moment, un consell assessor d'expert que ens ajudi a pensar com ha de ser Ivàlua, què ha de ser Ivàlua quan sigui gran. Comencem a ser grans. Ja 10 anys ja són, per una institució com Ivàlua, ja comencen a ser anys. Res més, gràcies a tots vosaltres i gràcies especialment al vicepresident que ha trobat un forat en aquesta agenda complicada d'aquesta normalitat anormal o anormalitat normal que vivim. Doncs ha trobat el forat per venir, li agraïm molt perquè sabem que té un especial interès i preocupació amb el tema d'avaluació de polítiques públiques. Sense més, li passo la paraula. Bé, molt bon dia a tothom, president del Consell Rector d'Ivàlua, directors generals de diferents departaments de la Generalitat, diputats del Parlament de Catalunya, senyores i senyors, equip d'Ivàlua i director d'Ivàlua i tot l'equip, moltes gràcies per participar en aquesta jornada que coincideix amb els 10 anys d'Ivàlua. En aquests darrers 10 anys, els diferents governs de la Generalitat de Catalunya han fet una aposta per inserir l'avaluació de polítiques públiques en el marc de la presa de decisions polítiques i la presa de decisions en matèria de quines polítiques públiques es porten a terme per desenvolupar les prioritats polítiques en els àmbits que són responsabilitats de la Generalitat de Catalunya. El fet de la posada en marxa d'Ivàlua, que avui, després de diferents canvis en la participació de les institucions que en formaven part, avui que Ivàlua, aquest consorci entre la Generalitat de Catalunya, Universitat Pompeu Fabra, Diputació de Barcelona i amb la participació també del Consell de Treball Econòmic i Social i el Consell Interuniversitari de Catalunya en el marc de la quota Generalitat, diguem,
que participa a Ivalua, la posada en marxa d'Ivalua ja va ser un fet molt destacable i molt important. Crec que la feina que s'ha fet en aquests darrers 10 anys és una feina que avui hem de fer una revisió i més enllà de la valoració positiva que se'n fa per part de les diferents administracions que han pogut rebre els serveis d'Ivalua, que han pogut acordar amb Ivalua l'avaluació de polítiques públiques. El repte avui és inserir aquesta avaluació en la presa de decisions de les prioritats de despesa, en la presa de decisions de les prioritats d'actuació en l'àmbit de polítiques públiques. Fer això en un context polític d'alta complexitat, no només a Catalunya, no només a Espanya, sinó en el conjunt d'Europa i dels àmbits geogràfics i socioeconòmics de referència nostra, doncs realment és un repte molt important. Però per això és important que hi hagi institucions, que les institucions tinguin continuïtat, i les institucions no són només els organismes com Ivalua, que fa una excel·lent feina, sinó també són els processos. Ja en la llei de pressupostos de l'any 2014 es va incloure l'obligatorietat d'una avaluació ex ante dels projectes d'inversió majors de 10 milions d'euros que portés a terme la Generalitat de Catalunya. Però evidentment, Ivalua fa una tasca en projectes molt concrets, també li encarreguem molta feina i segurament no es pot fer tota de cop, tota la que voldríem, també tenim els recursos limitats, però ha fet unes contribucions molt importants que han servit per a determinats processos de presa de decisions a l'hora de determinar les prioritats i en com s'implementen aquestes prioritats polítiques, que evidentment existeixen, que poden ser diferents en funció del debat polític, però com s'implementen a través de les millors polítiques públiques per a aquestes prioritats. Ara hem de passar a la sistematització i crec que aquest és el repte que hem de marcar-nos per l'etapa d'ara endavant, no quedar-nos només amb les actuacions que es fan, que són molt rellevants, sinó incloure-ho en el sistema de presa de decisions. I aquest és el repte que tenim d'ara endavant i el compromís del Govern de la Generalitat de Catalunya és treballar, evidentment, en aquest sentit. Jo voldria donar les gràcies a tots els que han fet possible aquests primers 10 anys d'Ivalua. En primer lloc, el govern i els consellers que van tenir la iniciativa política, que després s'hi van implicar, el conseller Castells, el conseller Josep Maria Vallès, després posteriorment, en els governs que hi han donat continuïtat, que en moments complexes també van garantir la supervivència i la continuïtat de la institució, i l'equip del conseller Mascolell i també el president del Consell Rector, en Frederic Udina, ho coneixen molt millor que jo, i sobretot agrair a tota la xarxa que fa possible la feina d'Ivalua, que no és només el personal, no és només l'equip propi d'Ivalua, sinó tota la xarxa de col·laboradors, d'avaluadors que participen en els informes, en les actuacions, en les propostes que es fan des d'Ivalua. Per tant, desitjar-vos una jornada que sigui el més útil i, evidentment, estarem amatents com a govern a les conclusions d'aquesta jornada per poder incorporar l'avaluació de forma molt més sistematitzada en la presa de decisions en les polítiques públiques d'aquest govern. Moltes gràcies i feliç jornada.